Benvinguts al Notícies Vespre d'avui dijous 7 de maig. Aquest dijous ha arrencat una nova onada de protestes i mobilitzacions de professors i mestres arreu de Catalunya que plantegen una recta de final de curs escolar moguda. Avui ha estat el torn dels professionals de les llars d'infants, les escoles bressol, que han fet vaga durant tota la jornada i que s'han manifestat a la ciutat de Tarragona. Demanen abaixar ràtios, equiparar salarialment amb la resta de professionals de l'educació i recorden també que hi ha moltes diferències laborals segons el model que s'implanta a cada centre. Després que ahir els expliquéssim que els regants del pantà de Riudecanyes comptaran amb una temporada de reg normal, el país continua preparant-se per a les properes crisis. L'Ajuntament de Reus treballa per recuperar pous i minats en vista a nous episodis de sequera. Avui també els expliquem què reclama Vinyols i els Arcs per pacificar la Nacional 340 a l'entrada de Cambrils, una carretera que ha canviat els seus usos i que ara no està preparada per als fluxos de trànsit que acumula. Hi ha més vianants i més bicicletes i és per això que el municipi demana la construcció de 2 rotondes. En esports veurem les imatges de la derrota del Reus Deportiu en els quarts de final de la Champions contra el Benfica. Només la loteria dels penals ha permès que el conjunt portuguès eliminés els de Jordi Garcia. Coincidint amb l'inici de la preinscripció escolar, prop de mig miler de docents d'infantil s'han concentrat aquest dijous a Tarragona en el marc de la vaga convocada per les escoles bressols arreu de Catalunya. En crits com "No som guarderia, som educació", "Illa, illa, illa, ens paguen calderilla" o "L'educadora vol dignitat", han començat les seves protestes a les portes de l'Ajuntament de Tarragona, han recorregut els carrers més cèntrics de la ciutat i han arribat fins aquí, fins les portes de la subdelegació del govern a Tarragona. La protesta, impulsada per la plataforma 0 a 3, denuncia la precarietat laboral que asseguren que viu el sector i reclama unes millores en les condicions laborals, tant a les escoles públiques com també les privades i les externalitzades. Les reivindicacions passen principalment per les reduccions de ràtios, també la millora salarial i l'equiparació de condicions entre professionals. La plataforma també reclama més recursos per atendre els infants amb necessitats especials i també avançar cap a la gratuïtat total de l'etapa de 0 a 3 anys. La plataforma assegura que actualment existeixen grans diferències laborals segons el model de gestió de cada centre i alerta que això afecta directament a la qualitat educativa. Hi ha escoles bressols que es regeixen per un conveni estatal, altres per la Generalitat, altres per convenis propis. Tenim diferents salaris a tot arreu d'Espanya. Volem unificar tot això, unificar les condicions laborals de salaris, els calendaris d'escolars. Tampoc pot ser que el currículum d'educació infantil ens englobi en una etapa 0-6 i l'etapa de 0-3 estigui oblidada. Les mobilitzacions que s'han fet de forma paral·lela a les diferents capitals de província de Catalunya continuaran el dia 20 de maig amb una protesta unitària a Barcelona. L'Associació de Directores i Directors d'Educació de Tarragona ja ha començat a caminar. Manté el model que ja existeix a altres demarcacions catalanes, amb la voluntat de convertir-se en un punt de trobada dels equips directius d'escoles i instituts de tota mena de la demarcació. L'Institut Josep Tapiró de Reus ha sigut escenari de la segona jornada organitzada per l'ADET. Aquesta associació és per dignificar i per defensar una mica el que és el paper de les direccions, per formar-nos entre nosaltres, per conèixer més el marc actual de les nostres actuacions i per treballar i conèixer companys i poder veure quines experiències estan funcionant, quins reptes tenim, quines dificultats trobem i buscar solucions de manera compartida. La intenció de l'entitat és que les jornades que organitzi tinguin un model híbrid. En el cas d'aquest dimecres s'ha combinat una taula rodona sobre lideratge i direcció d'equips amb l'actuació del mag Stigman. La idea és fer 2 o 3 jornades durant l'any i combinar la part més de reivindicar la professionalització de direcció, fer xarxa, però també passar-ho bé. Llavors també volem fer alguna activitat, doncs avui ve un mag, després dèiem, fer un tastet d'algú, de vins, el que sigui, és a dir, combinar-ho també perquè necessitem il·lusió, positivitat i la idea és aquesta, fer xarxa. Durant la taula rodona s'han plantejat estratègies i dinàmiques per dirigir equips docents, tenint en compte els elements que hi intervenen, com la temporalitat d'algunes places o l'arribada de mestres i professors nous que s'incorporen en equips ja consolidats.
Fa 2 anys i mig que Aigües de Reus ha intensificat la recuperació dels pous i mines que passen pel subsòl de la ciutat. El projecte té un pressupost de 2 milions d'euros i es veu amb un objectiu a llarg termini, que una quarta part de l'aigua de boca que es consumeix a Reus provingui d'aquesta xarxa subterrània pròpia. Ara mateix és un 12% l'aigua que prové d'aquestes fonts. El que busquem en línies generals és poder-nos autoabastir d'aigua d'abastament de quilòmetre zero, dels nostres pous i minats, i aquí diferenciaríem en 2 qualitats d'aigua. L'aigua que sí que la podem aprofitar per aigua de boca, que actualment estem sobre un 12%, la idea és que amb aquests pous que anem recuperant es pugui situar en torn al 25% i per tant no dependre tant de l'Ebre. La segona línia de treball és la d'optimitzar l'aigua que no es pot fer servir per al consum humà. Per una banda, perquè a través de processos d'osmosi inversa, l'aigua d'alguns d'aquests pous es pot potabilitzar. Per altra banda, però, s'han implantat noves dinàmiques per aprofitar l'aigua que no es pot beure. Aigües que tenen uns nivells de nitrats molt elevats que no els podem utilitzar per aigua de boca, que sí que són utilitzats per la neteja viària o per usos industrials, per exemple, bugaderies industrials o alguna empresa que utilitza l'aigua en el seu procés productiu, doncs no fa falta que sigui aigua de consum de boca. En aquesta línia, Aigües de Reus acaba d'adjudicar les obres per recuperar 2 pous del Camí del Roquís i connectar-los a la xarxa de distribució d'aigua no potable del polígon Agroreus. Com aconseguir que els joves adoptin una alimentació més saludable, accessible, atractiva i compartida? Aquest és el repte que planteja la 3a edició del projecte Prototips, el laboratori d'idees que vol millorar la ciutat de Reus a través de propostes nascudes entre els joves. Després d'una primera fase als instituts centrada en detectar les problemàtiques del col·lectiu, més de 120 adolescents s'han aplegat aquest dijous a Fira Reus en una jornada pràctica per acabar de definir els seus prototips i compartir-los amb la resta de participants. Hem pensat en fer un llibre amb receptes de cuina de diferents orígens i que siguin saludables, òbviament, i fàcils de fer. També una mica per inculcar una mica també el que seria llegir, perquè al final creiem que no llegim molt els joves últimament. La nostra idea és fer un taller de cuina als instituts on els joves puguin aprendre a cuinar plats saludables sense molt d'esforç. I d'aquests plats saludables els guardes a un receptori on els joves després a casa poden repetir els plats per fer-los a casa amb amics o familiars. Jo crec que poden ajudar en l'àmbit saludable, perquè tots els joves, la majoria de joves, o no mengen bé o no sabem com menjar bé. Més enllà de promoure hàbits saludables, la iniciativa també ofereix espais perquè els joves puguin expressar les seves inquietuds i mostrar el seu talent. El repte d'avui no només és donar lliçons, sinó és que pensin amb aquesta mirada crítica, amb aquest pensament en grup i veure quines eines ofereix l'Ajuntament i quines coses creuen que falta a nivell de ciutat per poder complementar. El projecte guanyador d'enguany es farà realitat el pròxim curs, tal com ja va passar en edicions anteriors amb l'Hort Urbà Cultivant Reus, autogestionat per adolescents, o amb la Fira Reus Talent Jove. L'activitat comercial i la vida han anat creixent al voltant de la N340 al seu pas pel terme municipal de Vinyols i els Arcs, concretament a l'entrada de Cambrils. Es tracta d'una via amb un carril per a cada sentit i moltes entrades i sortides, supermercats, concessionaris, gasolineres, un càmping, el convent de la Salle i camins que serveixen de drecera per a molts. Són tantes les opcions que és habitual veure cotxes i camions aturats a meitat de la via per poder girar cap a algun dels dos costats. Això genera cues i situacions de risc, sobretot ara que les visites a Cambrils són més nombroses amb l'arribada del bon temps. La majoria dels conductors eviten anar fins a la rotonda per canviar de sentit i opten per creuar de carril directament. A més, la via no disposa d'espai per a vianants ni ciclistes que circulen en paral·lel als vehicles o creuen la calçada sense cap infraestructura que els protegeixi. L'activitat ha crescut i els hàbits ciutadans han canviat, mentre que la carretera continua sent la mateixa. I és una qüestió que es viu també en altres trams de la N340, a Miami Platja o a Torredembarra, per exemple. Canal Reus s'ha posat en contacte amb l'Ajuntament de Vinyols i els Arcs, un organisme que ha expressat la seva preocupació per la situació i ha defensat la necessitat d'una actuació important a la N340. El consistori treballa per canviar la titularitat de la via, que passaria de l'Estat a la Diputació de Tarragona. Això permetria pressupostar unes millores que, entre altres, haurien d'incloure 2 rotondes que pacifiquin el trànsit i facilitin entrades i sortides.
Els primers minuts han estat una embestida constant del Benfica, amb un ritme frenètic que ha suposat el gol de Zé Miranda al minut 5 amb una fuetada imparable. Més endavant, Carles Casas ha vist una vermella rigorosa per una acció on Gonzalo Pinto ha agafat de la mà el ganxet i li ha aixecat l'estic, que ha impactat a la cara del local. El VAR ha reduït la vermella a una blava i els de Jordi Garcia han sobreviscut a la inferioritat amb bones defenses i també amb aturades d'un gran Càndid Ballart. Amb el pas dels minuts, els rotginegres s'han començat a desinhibir i a trobar-se més guapos sobre la pista, tot i que sense massa ocasions clares. L'inici del segon temps ha seguit la tònica del final del temps inicial, amb un Reus que ara ja sí arribava amb més perill a la porteria de Conti Acevedo. A 8:35 pel final, Martí Casas ha aprofitat la desena del Benfica i amb un ganxo i contraganxo de llibre ha situat l'empat. L'alegria, però, ha durat poc, perquè un minut més tard, Gonzalo Pinto, amb un punt de fortuna, ha tornat a situar els portuguesos per davant. En el que semblava el moment més delicat del partit, ha aparegut Marc Julià, que amb una bola penjada ha sorprès Acevedo i ha fet l'empat. El Benfica també ha tingut la desena, però Pau Bargalló l'ha desaprofitada. Ja a la pròrroga, Càndid Ballart ha evitat el gol de Zé Miranda des de la directa amb una aturada espectacular i el Reus Deportiu ha tingut la diana de la victòria amb aquest xut de Diego Rojas en el darrer minut del temps extra. Amb el 2-2 el partit s'ha decidit a la tanda de penals. Guillem Jansà ha marcat el primer i únic gol reusenc. Viti ha empatat en el tercer xut i en el sisè llançament, Joao Rodríguez ha donat la classificació al Benfica. Y hoy sabe a poco porque hemos perdido, pero estoy convencido que volveremos con un equipo nuestro, más joven, más maduro y igual entonces tenemos más opciones. Pero muy contento y muy orgulloso de mi equipo. Solo hay orgullo, porque venir aquí y competir contra todo un Benfica que está montado para ganar la Copa de Europa, pues tiene mucho mérito. Y llegar a los penaltis, que no deja de ser una lotería, pues duele. Pero nosotros tenemos 8 Copas de Europa en casa y lo hemos demostrado. El partit del Reus Deportiu no pot generar més que orgull d'un equip que ha posat contra les cordes a una plantilla milionària i que està obligada a guanyar la Champions League. Ara, els de Jordi Garcia s'han de recuperar d'aquesta desfeta i centrar-se en l'últim títol del curs, l'Hockey Lliga. El Ourense es un equipo que domina varios registros, o sea, se puede adaptar a varios tipos de partidos. Cuando juega en casa, el Couto, que es un estadio grande, que ahora el césped además es nuevo, que lo replantaron y bueno, la verdad que está muy bien, pues eso, juega a tener posesión, a salir desde atrás e intentar llevar la iniciativa del encuentro. Pues yo me imagino que el Ourense intentará tener la pelota, llevar la iniciativa de juego. Lo que sí que es cierto que al ser una eliminatoria de 180 minutos, no creo que se tome, digamos, los riesgos que en partidos de liga regular solía tener. Yo, repito, por lo que es el estadio donde se va a disputar esta eliminatoria, entendería que jugaran con un 4-2-3-1 y con una única referencia arriba. Es decir, que es una plantilla muy joven, muchos de ellos proceden del fútbol base, tanto de la Unión Deportiva Ourense como del Pabellón, que es el equipo, digamos, aquí referencia que hay. Y así por destacarte, bueno, Pablo Parrilla, que es el centrocampista con sub-23. Luego está Justino Barbosa, que es un extremo también joven. En la defensa, digamos, lo normal es que estén Labrada y Lucas Fuime, que son los dos centrales, digamos, de referencia. El objetivo cuando empezó la temporada, y de hecho por la configuración de la plantilla, era la permanencia. Siendo sinceros, nadie se esperaba que pudiese estar jugando una promoción de ascenso. Tienen mucho respeto al Reus y son conscientes de que se va a ser una eliminatoria muy igualada, que seguramente se va a tener que resolver en el Couto y que puede ser una eliminatoria larga. Y ahora sí, con esa ilusión de poder pasar la eliminatoria. Pero bueno, el hecho de que la Ourense quedara tercero, el Reus cuarto, bueno, la Unión Deportiva Ourense hace 15 días se iba a quinta, o sea que quedó tercera al final. Incluso pudo quedar segunda, pero bueno, eso yo creo que es un poquito más anecdótico. Gaudir essències de natura és el títol de l'espectacle que aquest dijous al matí ha omplert d'energia al Palau Bofarull. Durant mitja hora, la sala s'ha convertit en un espai sensorial,
on la natura i les emocions han estat les protagonistes. Inspirada en els 4 elements, aire, aigua, foc i terra, la proposta recrea la natura, que va inspirar l'univers gaudinià a través de la música, el moviment i les olors. Hem decidit emmarcar-la en l'any Gaudí, però volíem anar una mica més enllà, que no fos un treball d'un trencadís o un treball només de l'obra o de la figura de Gaudí, sinó que anéssim al que és més essencial de Gaudí. Coincidint amb el Dia Mundial de l'Art, l'activitat s'ha articulat en 3 passis idèntics, que ha comptat amb la participació d'alumnes des d'I3 fins a 6è de primària. Tots ells han manifestat energia i emoció a través del ball, acompanyats també per les 4 torres que han presidit l'escenografia, donant forma a una proposta plena de color, ritme i sensibilitat. Una experiència artística difícil de descriure en paraules, on els sentits han pres el protagonisme i han connectat directament amb el públic. Per a que les persones que estiguessin dins d'aquest espectacle poguessin no només veure, sinó viure i sentir tot allò que vivia al cap de Gaudí per crear aquestes genialitats arquitectòniques. L'elaboració de les 4 torres ha anat a càrrec dels alumnes de 6è de primària i ha comptat amb l'ajuda de l'artista cambrilenc David Callau. Aquestes es donaran a un hospital perquè aquesta mostra d'art i emoció pugui continuar més enllà d'aquesta jornada. Repsol t'ofereix el temps. Demà divendres ens espera un dia amb 2 cares. Matí amb els cels tapats i temperatures fresques al voltant dels 10 i 11 graus que aniran pujant fins als 19 i 20 graus a les hores centrals amb clarianes de sol. La tarda es tornarà a ennuvolar i no es descarta alguna gota aïllada. Dissabte tindrem núvols pràcticament tot el dia, amb vent de llevant i probabilitat alta de pluja, sobretot a la tarda i al vespre. Les temperatures no es mouran gaire, màximes de 20 i 21 graus. Diumenge millora la situació, amb menys núvols i un petit respir, i les màximes s'enfilaran fins als 24 graus. L'inici de la propera setmana s'espera de la mateixa manera, amb núvols i clarianes i temperatures suaus durant el migdia, també amb possibilitats de ruixats dispersos, especialment dimarts. Avui acomiadem la previsió meteorològica amb una imatge de Salvador Salvador des de Cornudella de Montsant. Recordin que poden enviar les seves fotografies relacionades amb el temps al telèfon que apareix en pantalla. Aquest divendres 8 de maig, el Festival Accents porta a Reus Brighton 64, el llegendari grup de Barcelona que posa fi a 40 anys de trajectòria. Oferiran un concert especial al Teatre Fortuny a partir de les 9 del vespre. Dissabte al migdia i al vespre, la Canonja viurà la 4ª edició de la Fira del Vi. Serà a l'aparcament del Mas de l'Obrador, una proposta que combina vins de diferents denominacions d'origen, gastronomia i música. I acabem amb més música, en aquest cas dissabte al Palau Firal de Tarragona, amb els Amics de les Arts, un referent de la música catalana amb hits com Jean-Luc i Ja no ens passa.